govern de canvi o un govern de canvi d'aquest canvi real. Estem dient que estem aquí per canviar radicalment les regles del joc. I aquesta onada de canvi podem fer que efectivament les coses comencin a canviar. Contra la República. El nostre vot serà contrari. El nostre vot serà negatiu. I el vot del grup del Partit Popular és en contra d'aquestes. En el mateix sentit, en contra.